el bisbe administrador apostòlic de Mallorca, Monsenyor Sebastià Taltavull, presidí la celebració de clausura de l'any jubilar de la Misericòrdia, aquest passat diumenge a la catedral. En una cerimònia multitudinària amb la presència de nombrosos preveres i fels. Avui, després d'un any, ens hem de demanar en tota humilitat, tots i cada un dels que som aquí, tots els que cada un ens seguiu pels mitjans de comunicació, què hem fet aquest any? Què hem fet? Que hem progressat amb estimació en els altres? Hi ha alguna persona que no estimàvem i ara estimam? Hi ha algú a qui no perdonàvem i ara perdonam? Realment ens hem de demanar si hem exercit les obres de misericòrdia. Si el nostre cor s'ha sentit afectat quant a descobert la feblesa dels altres, quant ha descobert també fins i tot aquesta misèria dels altres. El papa Francesc, per la carta apostòlica Misericòrdia Vultus, convoca el jubileu de la misericòrdia. En el mateix document establir que s'obriria a Roma la solemnitat de la Immaculada Concepció de Maria i a les distintes diòcesis el 13 de desembre següent. Durant aquest temps, centenars de fidels s'han passat per les tres portes santes obertes per a tal fi. Tal com preveia l'any jubilar, es designaren temples jubilars on els fels podien guanyar el jubileu. L'Església de la Sang, el Santuari de Lluc i la mateixa catedral, reservada per a grans esdeveniments. Avui que clausuram l'any sant de la misericòrdia, això no vol dir que s'ha acabat el temps de la misericòrdia. A mi m'agrada dir et jubileu, no et jubila. Es tanca simbòlicament la Porta Santa, aquí, a la catedral, però sabem que queden ben obertes les portes del nostre cor per seguir sentint-nos afectats per la misèria dels altres. La indulgència plenària es guanyam amb les condicions acostumades de comunió eucarística, confessió dins dels dies precedents o següents, i pregària per les intencions del Papa,